Hola, sóc el Manuel López Poy, més conegut als territoris de l'Oest per Samuel Xot, i us volia recomanar per aquest Sant Jordi una novel·leta meva, que és aquesta, Estampida de Odios, de Samuel Xot. És una novel·la per galopar una mica per les grans praderes de l'Oest, conduint un ramat de bestiar, entre indis, quatreros, tiros, aventures i tot allò, res de l'altre món, però serveix per passar una estoneta entretinguda i oblidar-se una mica del confinavirus. Res més, que tingueu molta sort, cuideu-vos molt i ens veiem al carrer. Salut!